acció. Acció. A mi l'experiment que m'ha agradat més ha sigut el de l'ou, que teníem una ampolla, llavors ficàvem un ou, llavors l'ou tenia d'entrar dintre sense que es trenqués. L'experiment que m'ha agradat més ha sigut el de la nube, que el ficàvem dintre d'un recipient, llavors, com que no tenia aire, li ficàvem aire i es anava entrant. A mi el que m'ha agradat més ha sigut el de la salxitxa, que li ficàvem llavors per sobre i esperàvem uns dies i hi havia que se la volien menjar, però no se la van menjar. A mi el que m'ha agradat més ha sigut el de les pilotes de ping-pong que posaven un secador i sortíem disparades les pilotes i veiem si tenia força a l'aire. Acció! A mi em va agradar... Quan vam agafar un secador i tres pilotes, el posàvem de boca avall, l'encenien, posàvem les pilotes i les pilotes volaven amb l'aire. A mi em va agradar quan un dia, amb un globus llarg, però no el vam només ens posàvem el globus al davant, ho fàvem i a veure quant aire hi havia a dintre. A mi m'ha agradat quan les capes de la terra, que primer ficàvem pedres, després com un fang i després posàvem terra. I a mi m'ha agradat també molt quan teníem una copa, l'omplíem una mica més, l'omplíem de tot d'aigua i posàvem una mica més d'aigua, la giràvem i a sota posàvem monedes i l'aigua no es queia. Acció! A mi em va agradar una mena de capsa així, que hi ficàvem en una nube i després li treiem l'aire i s'inflava tota. Aleshores, després li vam tornar una mica i es va fer així petita. Em va agradar per això. A mi em va agradar el mateix, la xutxe, que fèiem al buit i quan ficàvem la boca en un lloc, trèiem l'aire, es tornava gorda i després es feia pura. Un secret! Això no li digueu a les mestres, que ens van donar xutxes per menjar. A mi també em va agradar usar la xutxa, però a mi no em van poder donar perquè no podia menjar. I no puc menjar perquè tinc intolerància a la lactosa i el que em va agradar és que quan bufaven es feia gran i quan trèiem es feia petit. Acció! Acció! El que em va agradar més d'experiments va ser un experiment que agafàvem una copa, l'omplíem d'aigua, ficàvem una targeta, la giràvem i en teoria no tindria que haver caigut. Però a la nostra professora li va caure quasi totes, menys una que va aconseguir. Pues el que m'ha agradat més és quan vam posar uns ossos a la taula, que eren cranis de coses d'animals prehistòrics i nosaltres teníem que descobrir de què eren i bueno, que...
que hi havia una formiga en un dels arços i molta gent va començar a cridar quan la formiga estava caminant per la taula i la van matar. Em va agradar quan vam posar una nube dins d'una màquina de... Quan vam posar una nube dins d'una màquina d'aire, que quan fèiem així amb la xeringa, la nube es feia gran i quan la deixàvem es feia molt petita. A mi em va agradar, vam agafar una salxitxa i llavors la vam posar a un plat i llavors vam posar llevat a sobre de la salxitxa. I llavors la salxitxa s'anava fent més petitona i amb un color negre i més fosc. I el passava això perquè xuclava com el seu suc. I ja està. Càmera, acció! A mi em va agradar l'experiment de com veiem els animals, com eren els seus cranis a la prehistòria. Com si fos ara normal però que no existeixin. I llavors vam matar la formiga, n'hi havia una formiga als cranis i les vam matar. I vaig matar una. I era molt divertit perquè podies experimentar molt amb això. El que em va agradar més és el de les salsitxes, que els vam posar... vam agafar uns frankfurts i llavors els vam posar a un bol amb llevat, els vam esperar uns dies i llavors cada cop s'anaven a fer més negres i ja està. A mi el que em va agradar més era, havia unes xeringues amb un cable de plàstic i havien dues persones que li xapaven aigua i si pujava anava l'altra xeringa i si pujava l'altra anava l'altra xeringa. Jo el que em va agradar més d'aquest any és quan vam agafar el núvol, perquè vam agafar una cosa, la vam ficar a dintre, llavors quan traiem el tap em passava l'aire i s'omplia, i quan el treien es desinflava. Acció! El que més m'ha agradat d'aquest curs és quan vam posar aigua i vam posar una copa i a veure si tenia pell i li vam posar nenes a veure fins quan aguantava. El que més m'ha agradat d'aquest curs ha sigut vam omplir una copa d'aigua fins a dalt de tot. La vam girar i anàvem posant monedes per sota i no queia l'aigua. El que més m'ha agradat d'aquest curs ha sigut quan hem omplert una copa, l'hem girat i l'hem ficat monedes i no queia l'aigua. El que més m'ha agradat d'aquest curs és que hem fet un experiment a veure si tenia pell l'aigua i sí que n'en té, perquè vam agafar una copa, la vam omplir del tot, li vam posar una cartolina, la vam girar i no queia l'aigua. A mi el que més em va agradar va ser que vam anar al pati i vam buscar pedres i li ficàvem com un líquid que si feia bombolles la pedra era correcta i si no feia no era correcta, era incorrecta.
juguet que es inflaba más aquí. Més el que m'ha agradat més és que teníem una bossa i de prop no funcionava. Si la posem més a lluny, doncs sí que funcionava. Doncs a mi el que més m'ha agradat va ser quan vam fer allò de les pedres i vam posar aquell de llocis a la pedra. I veiem si feia burbulletes o no. El que m'ha agradat és que li traiem l'aigua a una salxitxa. A mi el que més m'ha agradat va ser el buit, que vam agafar una nube de xutxe, la vam posar una mena de pot, vam connectar una xeringa en el pot i li vam treure l'aire i es va fer molt petita. A mi el que més m'ha agradat ha sigut quan buscàvem una pedra i vam posar una mena de líquid i va sortir CO2. A mi m'ha agradat quan ara vam buscar pedres i la Marta les anava trencant a pedra i la Carlota ficava un líquid i si sortia bombolles volia dir que era una pedra calcària i si no, no ho era. A mi el que més m'ha agradat ha sigut una nube que la ficava en un pot de vidre i amb una xeringa l'apretàvem i es feia més gran i quan desconnectàvem la xeringa llavors es feia petit. A mi el que més em va agradar va ser quan al cotxe li ficàvem un globus i el vam inflar i l'aigua anava sortint i el cotxe anava corrent. A mi és com... A mi m'ha agradat igual que el Gerai. Quan la xutxe... Teníem un pot i la xutxe, quan anàvem movent la xeringa, cada cop es feia més petit. A mi em va agradar quan hi havia una cosa com veia peixos i posàvem les xarxitxes al nostre i els hi diem. I llavors li vam posar llevat i... Tenia una capa que era una capa d'aigua. A mi el que més m'ha agradat ha sigut el de les pedres, perquè la Marta feia una pedra, la picava a veure si era calcària o no era, i així ho podríem saber. A mi el que més m'ha agradat ha sigut, hi havia una olla amb aigua calenta i posàvem un CD i el CD la Júlia sortia a vapor. A mi el que més m'ha agradat és quan giràvem un got i li posàvem monedes a sota i no queia l'aigua. I no queia perquè tenia com una capa d'aigua. A mi el que més m'ha agradat és quan teníem
un pot i fèiem totes capes de la terra, del que teníem a sota. M'ha agradat tocar uns ossos i intentar arrencar les dents. I m'ha agradat molt. Ciao.